Molt bon dia a tothom. Avui hem vingut fins al Vallès Occidental, la zona de Vacarisses, i que ens ha portat a fer un dels cims essencials de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, el cim de Castellsapera, 939 metres d'alçada, just una mica més amunt d'aquests dos cims que també hem fet amb la mateixa ruta, que un és el Paller de tot l'any, just aquí davant, i l'altre és la Roca Salvatge, del qual també us hem ofert un vídeo fa poc, amb una vista esplèndida, veieu aquí, del massís de Montserrat. Aquesta zona del Vallès Occidental té molts cims que val la pena fer, bonics, fàcils, accessibles. Aquest és fàcil i accessible, tot i que nosaltres l'hem fet des d'una zona, només en Bruix s'ha atrevit a acompanyar-me per aquesta zona, que hem hagut de pujar bastant recte. Just darrere també el cim de les Tres Creus, el de la Mola, amb Sant Llorenç del Munt. Per tant, una bona ruta, Castellsapera, 939 metres, repte de la FEC.